Aviam, el primer prec. Són diverses les queixes per part d'usuaris que detallen la dificultat a l'hora de realitzar la reserva per visitar el campament oriental Mac Maginet. Bàsicament es centren en dos aspectes principals. En primer lloc, la dificultat per trobar l'enllaç per fer les reserves. Des de la web municipal fins a la web de reserves s'ha de passar per 4 pàgines diferents, sumant-hi un enllaç que no funciona i fa menys intuïtiu el poder trobar l'accés fins a la plataforma de reserva d'entrades. L'altre és que algú disposi de l'enllaç directe, però si tu vas a buscar-ho, el procediment és llarg. En segon lloc, hi ha diferents queixes per la saturació a la web de reserves creada per l'alta demanda per fer-les. A totes aquestes casuístiques hem de sumar el fet que si l'única via per fer reserves per visitar el campament és la via telemàtica, estem posant en perjudici a persones sense connexió o coneixement de l'ús d'internet. I per últim, creient que avui dia és molt fàcil incorporar a una web pròpia, una plataforma pròpia de venda o reserva d'entrades en lloc de pagar o instal·lar una d'externa, sigui com sigui, també s'agrairia que la plataforma tingués la possibilitat de fer-la servir en català. Per tots aquests motius, preguem que es faciliti la via d'accés telemàtic i presencial per realitzar les reserves per visitar el campament oriental Mac Maginet sense saturacions i en la llengua que l'usuari desitgi. La primera pregunta. Hi ha diverses queixes sobre l'estat i abandonament d'algunes zones del carrer de Can Rosés on s'hi fan abocaments il·legals i reiterats i on hi ha molta brutícia. L'estat del carrer és bastant deplorable, de tant en tant es recullen aquests abocaments, però al cap de poc és com si no s'hagués fet res. La proliferació de rates que afecta la nostra ciutat és encara més gran que en altres zones i suposa això també un greu problema de salubritat. Quines actuacions s'estan fent per garantir les condicions de seguretat i higiene en aquest carrer? Està previst incrementar-les i intensificar-les? La següent pregunta. Fa poc es va adjudicar a Mitie la contracta de neteja de les dependències municipals. Aquest tipus de contracte ha de contemplar la subrogació del personal de l'anterior empresa adjudicatària, que en aquest cas era Eulen. Se'ns ha traslladat que Mitie ha acomiadat a 25 persones, 7 persones amb contracte fixe i 18 que realitzaven substitucions. I preguntem si l'Ajuntament està al cas d'aquests acomiadaments, si està fent un seguiment que es compleix amb el plec de clàusules del contracte i que no s'està discriminant a persones treballadores tal com indica el plec de característiques administratives d'un expedient de contractació i pregaríem, tot i que ha fet expregs, que se'n faci seguiment i se'ns traslladi també als treballadors si se n'està al cas. I com fem ja tots els anys per tancar l'any, acabar desitjant bones festes a tothom, que el nou any porti salut, prosperitat, felicitat, moltes abraçades i celebracions amb totes les persones que estimem. Esperem i treballem perquè aquest 2023 vingui carregat de justícia, llibertat i respecte als drets humans i que els valors que predominin i ho impregnin tots siguin els de la fraternitat, igualtat, solidaritat, empatia, respecte i cohesió social. Que ens acosti una societat de dones i homes lliures en igualtats de condicions on el dret a decidir, la participació ciutadana i la democràcia cooperativa estiguin garantits. Des d'aquí enviem el nostre agraïment reiterat als professionals que treballen perquè estiguem bé. Bones festes, feliç 2023 i esperem retrobar-nos i trobar-nos pels carrers de Cornellà. Ara sí que ha sortit l'esperit nadalenc.